Comencem vlog, estem a dijous, són les 3 de la tarda, acabo d'arribar a casa, fa el temps així una mica patxim-patxam. Podia fer coses pel centre, però he dit, va, vinga, anem a casa. Un cop decidits que venim a casa, hem d'entretindre'ns una tarda sencera perquè fins les 7:30 por ahí no he de tornar a sortir cap al centre, que tinc un superet. Llavors, el que vull fer és una estanteria pels meus jerseis, només pels jerseis, exclusivament per jerseis, i també m'he trobat una cadira que ara us ensenyaré, que és així com la típica cadira de director de cine, que vull ficar Maxi Burger allà al darrere per tenir-la, bàsicament, i ja està. Llavors, vamos a ello. Mireu, aquesta és la cadira. I aquí va el meu nom, o el de qui sigui, però ficaré el meu. L'he de netejar una mica, però bueno, tinc tantes coses a fer que no sé per on començar. El que s'ha de fer per agradar-li a una noia, mare meva. Jo t'estic gravant perquè estàs com superacorde amb l'habitació. Sí, serà posa les ulleres? Vale. En treure això per Els de netejar. la feina explicant-me com la Carlota havia And dit. now I'm on a Fifth Avenue bus with a penis on my head. What are you talking about? Hola, papus, com esteu? M'acabo de despertar dissabte. Bueno, m'he despertat ja fa una estona, però bueno, estem a dissabte. Són quasi les 12 del migdia, encara no he esmorzat ni fet res, ni siquiera he endreçat l'habitació. Estic una mica impressionat amb el temps que està fent aquest any, la veritat. Vull dir, jo tocava que plogués, se agradece, però un dissabte, tio, que plogui un dissabte, realment també s'agraeix perquè jo avui ha sigut el primer dia que he suat per la nit i això és que ho odio, vull dir, suar durant el dia perfecte, però suar durant la nit no. Avui tenim un curs de ceràmica que ens han intentat boicotejar, però que per sort crec que encara tenim possibilitats de guanyar. Guai, aquest és el cabell que porto avui, encara no m'he dutxat, encara no tinc la dutxa, però bueno, la tindré a finals d'aquest mes. Vale. L'únic que he de fer abans d'anar a ceràmica és endreçar la casa, fer una mica un branchito y meter algo de comida en este cuerpazo. I l'estanteria i la cadira que ja vaig començar en el vídeo anterior, però que veréis el proceso entero hoy en este vídeo. La tinc allí ja. Vamos a ello, perquè si no, no ens dona res el dia. Bueno, ja està tot net. A mi endreçar em costa un total de 2 minuts perquè és moure les coses d'un lloc cap a l'altre. M'acabo de mirar el rellotge. No són ni les 12, són les 11:51. Vull dir, acabo de viatjar en el temps pràcticament com uns 15-20 minuts. Lo primer que faré, la cadira. Ara que ja està neta, llimada i de tot, falta aquí només ficar el... Aquí ficar el Maxi Burger i ja lo tenemos. Vaig escollir les pintures. Crec que aquesta serà l'acció més bona que podem fer. Vull que quedi molt canyero. És que en veritat la pluja d'estiu ni molesta. Mira aquí hi ha el paraigües que m'unia los perritos. Jo flipo que no he fet en ma vida una truita de patates i faig unes fritatine di pasta boníssimes. Anem a fer l'abertura. Sembla com una truita de carbassó o algo així, però bueno, en veritat és de pasta al pesto. Pues voy a jalar mientras como My Hero Academia, que estic viciadíssim, i m'he ficat aquí la cadira per fer-ho sí o sí després de dinar i no oblidar-me. Vale, aquí lo tenemos. Començarem amb una base super aleatòria de pintura blanca, perquè com és tan fosc no es veu claríssim. M'encanta l'olor de la pintura. Vale, ho estic secant a la finestra, però hi ha notícies molt importants. El cuco i el moixo han reaparegut. Vale, ara el que hauré de fer és aquí pintar Maxi Burger amb llapis per fer una mica de mostra a veure com quedarà. Si aquesta cadira és ben còmoda, Vale, no ho he dit abans, però em torno a ficar amb el portfolio. El tinc aquí, ara us l'ensenyaré. Avui em toca fer una part superxula del portfolio, que és agafar com tota la inspo amb la que es basa el meu art. M'ho va dir la Noa, que ha estudiat Belles Arts, ens en anem a enrefiar. És broma, clar que ens en refiem. Quan estigui acabat ja podré, per fin,
aplicar el màster a Roma. És a dir, al final, super ràpid. Pensava que aniria com super just de temps, perquè només tenia fins al 15 de juliol, però crec que la setmana que ve ja puc aplicar. Vale, ara mateix... Ui. Ara mateix el portfolio són només, literalment, 4 pàgines que m'agraden, però se ven muy pobres. Anem a afegir la d'Inspo. M'acabo de despertar. Ara es posa el dia, diumenge, 10 del matí. Hem de seguir fent les coses que estàvem fent ahir. La primera vegada en la vida que em passa, que el primer que faig al despertar-me és netejar la cuina, la casa, qualsevol cosa. No us passa que aquestes coses, aquestes tarees de neteja i d'organització i d'ordre que ha de fer tothom és com una càrrega super extra a la vida que no és com gens necessària? No dic que l'hauria de fer algú altre, dic que no s'hauria de fer. Perquè el que em passa a mi, per exemple, és que a vegades dic, va, vinga, avui em desperto i acabaré la cadira i el portfolio, què és el que he de fer? Ok. Però llavors vaig a la cuina com a preparar-me l'esmorzar, bé, com estàs? En plan, no, és que ara no pot ser que tingui que netejar la cuina. Anem a comprar una mica de Nutella i ens fem uns pancakes per començar bé el dia. És legal sortir amb aquesta cara de suat a comprar l'esmorzar? Bueno, ja he comprat al dia una mica de nocilla, al final que la nocilla tothom sap que és millor que l'Angela, vull dir, deixeu en comentaris, evidentment és millor la nocilla, i vaig a fer bons panquicillos. Podreu intentar-ho, però no crec que feu els pancakes més bons que jo, la veritat. Pues ja lo tendríamos tot preparat per esmorzar. Bueno, jo no vull ser pesat, però si faig unes tortites espectacularment bones. I ara que he ficat això a l'habitació, que és perquè encara estic aquí maquinant el Maxi Burger, sento com que he avançat una miqueta en la vida i ara tinc una miqueta més d'espai al llit, saps? Com si fos un videojoc i ara tingués com, no sé què, he gastat 25 gemes per la cadira. I me renta. Vale, d'entrada ja porto això, ho estic començant molt. Anime, dibujos animados, que he sigut com la meva infància i ara començarà a aprofundir-se una miqueta. Vale, ja he fet bastanta feina avui, així que després de menjar un bocadillo d'aguacate, me pago un poquito de cremita i me'n vaig a patinar amb l'oli pel centre. Bueno, aquí. Vale, popus, molt poca consistència amb aquest vlog, però bueno, esteu acostumats, no? Vull dir, ja us agrada a vosaltres també aquest estil de vlog on començo a fer coses, de sobte venen fotogrames de coses totalment diferents que no venien al cuento, però clar, enteneu com que he parat de fer aquella cosa i m'he ficat a fer l'altra, no? A tot això, despido ja el vlog aquí, popus. Jo crec que s'ha avançat molt, però seguimos en ello. Si us ha agradat, doneu-li un like, compartiu, subscriu-vos al canal, també podeu comentar el que vulgueu i ens veiem al següent vídeo, popos. Ciao!